Hola gent, un any més s'han donat a conèixer els guardonats amb els Premis Nobel. El vídeo de l'any passat no va tenir moltes visualitzacions, però un espectador va escriure que jo havia explicat millor que TV3 i això m'anima a fer-ho per segona vegada. Així que comencem amb el Nobel Prize in Physiology or Medicine, atorgat als americans Victor Ambros i Gary Ruvkun. La raó oficial diu "For the discovery of microRNA and its role in post-transcriptional gene regulation". Pel descobriment del microARN i el seu paper en la regulació dels gens després de la transcripció. Què vol dir tot això? La transcripció és quan l'ARN llegeix l'ADN i el passa a proteïnes. Aquest mecanisme es coneix bé des de fa dècades. El que han descobert aquests americans és que hi ha un tipus d'ARN molt curt, de 22 nucleòtids de longitud només i d'una sola cadena, que s'enganxa a l'ARN missatger i d'aquesta forma el silencia i així regulen l'expressió gènica. En fi, no sé si m'he explicat, però almenys m'he explicat, que a TV3 no van ni intentar-ho. Nobel Peace Prize per l'organització japonesa Nihon Hidankyo, una organització de hibakushes, és a dir, de supervivents de les bombes atòmiques de Hiroshima i Nagasaki, for its efforts to achieve a world free of nuclear weapons and for demonstrating through witness testimony that nuclear weapons must never be used again. Pels seus esforços, ITS és un possessiu no de persona, perquè es refereix a l'organització, per aconseguir un món lliure d'armes nuclears i per demostrar a través de witness vol dir testimoni, testimony també vol dir testimoni, sembla una redundància, es refereix a testimoni de primera mà, testimoni viu de que les armes nuclears no han de ser fetes servir mai més. Un aplaudiment per tots els hibakushes de Nihon Hidankyo. Al final del vídeo sentirem la cançó Enola Gay sobre l'avió que va llançar la bomba de Hiroshima. Nobel Prize in Chemistry, Premi Nobel de Química per l'americà David Baker, l'anglès Demis Hassabis i l'americà John Jumper, en Joan Saltador. En el cas d'en David Baker, en David Pastisser o David Fourner, rep el Nobel for Computational Protein Design, pel disseny amb ordinador de proteïnes. Com es pot dissenyar una proteïna si una proteïna és una cadena superllarga d'aminoàcids que no saps com es doblegarà ni quina forma adoptarà? Doncs sí que es pot saber quina estructura adoptarà la cadena d'aminoàcids gràcies a aquests altres dos cracs que reben el Nobel for Protein Structure Prediction, per la predicció de l'estructura de les proteïnes. Que vols una proteïna que tingui la forma de Mickey Mouse amb una falç i un martell a la mà? Doncs aquests tios te la fan. Nobel Prize in Literature. En aquest cas, l'Acadèmia del Nobel ens ofereix una foto de la coreana Han Kang for her intense poetic prose that confronts historical traumas and exposes the fragility of human life. S'entén, no? Per la seva prosa poètica intensa que s'enfronta, que fa front a traumes històrics i mostra o deixa al descobert la fragilitat de la vida humana. Té dues novel·les traduïdes al català, La classe de grec, que en la seva traducció anglesa es titula Greek Lessons, lliçons de grec, sobre una dona muda que té un professor cec. I també teniu en català la seva novel·la de més èxit, La vegetariana, en anglès The Vegetarian, sobre una dona que decideix fer-se vegetariana i totes les conseqüències familiars i personals que això li comporta. I al final, spoiler,
ella també desitja ser un vegetal. Ja us podeu treure els dits. Nobel Prize in Physics. El Nobel de Física per l'americà John Hopfield i pel britànico-canadenc Geoffrey Hinton for foundational discoveries and inventions that enable machine learning with artificial neural networks. Pels descobriments fundacionals, estem parlant de fa dècades, els hi han donat el Nobel abans de que es morissin. En Hopfield té 91 anys i els invents que permeten a les màquines l'aprenentatge amb xarxes neuronals artificials. En altres paraules, els pares de la intel·ligència artificial. El negre de Terminator. Els 5 premis Nobel pròpiament dits s'atorguen els dies laborables Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday, els weekdays de la primera setmana sencera d'octubre, un cada dia, al matí. I el dilluns següent, on the following Monday, s'anuncia el conegut com a Nobel d'Economia, que en realitat té un nom molt més llarg, Central Bank of Sweden Prize in Economic Sciences in Memory of Alfred Nobel, Premi del Banc Central de Suècia en Ciències Econòmiques en memòria de l'Alfred Nobel. No ho tornaré a repetir més. Si segueixo fent aquest vídeo els propers anys, diré Nobel Prize in Economics i em quedaré tan ample. Enguany ha sigut atorgat a l'americà James Robinson, al turc Daron Acemoglu i a l'anglès Simon Johnson for studies on how institutions are formed and affect prosperity. Per estudis, a la nota oficial hi posa of, però també hi podria posar on, les dues preposicions serien correctes en aquesta frase, de com les institucions polítiques es refereix, es formen i afecten a la prosperitat econòmica. En altres paraules, per estudiar les arrels polítiques de la desigualtat. I la conclusió a la que arriben és que els països on es respecten poc els drets de la gent tenen menys creixement econòmic. Doncs molt bé, un total d'11 persones i una institució han sigut guardonades enguany. Ens veiem en el proper vídeo, subscriviu-vos o subscriviu-vos al canal.